A la comarca de la Ribera Alta, entre la Serra de Tous i la planura formada pel riu Xúquer i el riu Verd, s'enclava Alberic. Té el paratge de la Muntanyeta, el seu enclau natural i privilegiat, on la seva gent pot passejar i fer esport, així com gaudir de la natura. Ací es viuen moments especials com el Diumenge de Rams, que dona inici a la Setmana Santa amb la tradicional Baixar dels Sants o també el conegut Concurs de l'Encisar. I, com no, destinació escollida per passar els dies de Pasqua i tastar el nostre producte estrella, la mona d'Alberic o panquemao, un dolç elaborat amb orgull pels nostres artistes forners. Un poble que viu les seues tradicions, amb la celebració de la Fira de Sant Joan i Sant Pere, els patrons Sant Llorenç i la Mare de Déu del Roser, les falles, així com la resta de festes de barris que encara viuen al nostre municipi. Un poble orgullós del seu patrimoni material, l'església de Sant Llorenç, l'ermita de Santa Bàrbara, la de la Verge de Cullera, l'antiga casa consistorial, el llavador, les instal·lacions esportives, un poble volcat amb la seva cultura i associacions i l'esport. Un poble que viu dia a dia, fixant-se amb el passat per poder seguir avançant i ser un gran referent de la comarca. Alberic, un poble on viure, orgull de poble. Entre tots, fem un poble millor.